Definim cultura artística com la pràctica d'habilitats i coneixements naturals o adquirits dins d'una societat i expressats a través de diversos recursos com lingüístics, sonors o plàstics, presents moltes vegades de manera conjunta. Benvingudes a l'Escocesa. Això és un espai, una fàbrica de creació artística que està gestionada per una associació, l'Associació d'Idees M, que són una mica les sòcies les que prenen les decisions importants d'aquest espai. Som una fàbrica on actualment hi ha 33 artistes dividides en els diferents tallers que tenim en els diversos espais de la fàbrica i una mica tot plegat està gestionat per una direcció composta per la directora, que s'està incorporant ara a la fàbrica, i unes oficines que són una mica les que ens encarreguem de la gestió com més administrativa, podríem dir. I intentem que les artistes també estiguin molt involucrades a la fàbrica a través de convocatòries i projectes alternatius que proposem perquè siguin les pròpies artistes i sobretot les pròpies sòcies també que puguin tant com tenir una implicació i una acció en l'espai com perquè puguin gaudir de les diverses zones comuns que tenim o tallers, podríem dir, de coses, d'activitats i d'activitats artístiques que podem deixar-los com a espais com podrien ser un espai de ceràmica, un espai d'impressió de risografia, un laboratori fotogràfic. Llavors intentem que aquests espais siguin gestionats per les pròpies sòcies i que alhora puguin ser elles qui tant proposin activitats com puguin gaudir de les activitats per així crear una mica com de moviment dins la pròpia associació, que al final són les persones que alimenten i que fan que l'Escocesa pugui ser. L'Escocesa podem dir que és un lloc que està relacionat amb el barri per la seva pròpia història, perquè molta gent del Poble Nou, les seves famílies, els seus pares, els seus avis havien treballat aquí. Llavors és com que hi ha un vincle emocional i històric que hi és per se. Però sí que és veritat que actualment no s'està generant gaire aquest moviment o aquesta relació entre l'Escocesa i el barri. Abans del Covid sí que hi havia moltes de les activitats que proposàvem eren obertes al públic, llavors era una manera d'obrir les portes i que la gent del barri pogués entrar a l'Escocesa de la manera que volguessin. Però sí que amb l'impàs del Covid es va crear una mica com de tancament de portes donat de la naturalitat del Covid, com poden ser les restriccions o el que sigui. I ara s'està a poc anant-nos adaptant a les restriccions que hi ha i als límits on podem arribar, de tornar-ho a obrir a poc per fer un altre cop aquesta cosa d'obrir les portes a que la gent que té curiositat per els motius que siguin pugui arribar a l'Escocesa. I a més sí que estem intentant generar una mica de xarxa amb altres entitats artístiques o no del barri per poder fer retorn a aquesta cosa, a aquest sentiment de barri que hi ha amb la resta d'entitats. Estic trobant relacions que poden ser com més directes o més indirectes i sí que estem treballant una mica en aquesta línia per intentar crear una mica aquesta xarxa d'entitats diverses o artístiques o diverses del Poble Nou. Així que esperem seguir treballant en aquesta línia i a veure si això a poc es va avivant més perquè pugui ser una realitat. No, ahora se vuelve.